Les obres de construcció del carril bici per connectar Sant Cugat i Rubí encaren ja la seva recta final. En uns mesos està previst que finalitzin les obres pel seu pas sota l'autopista i aquesta setmana han començat ja els treballs del darrer tram de Sant Cugat, el que va de l'Avinguda dels Països Catalans a la rotonda del Centre Comercial Sant Cugat. El nou tram transcorrerà paral·lel a la carretera de Rubí fins a arribar al semàfor de davant de l'Institut FP Sant Cugat, on creuarà cap a l'altra banda per connectar amb el centre comercial. Les obres les desenvolupa l'AMB i van a càrrec de l'empresa Serviel, amb un pressupost de 860.000 euros, i la durada prevista de les obres és de 7 mesos. No es preveuen afectacions destacades al trànsit mentre durin els treballs més enllà de les que ja està provocant des de fa mesos les obres de l'Incasol per adequar el carril bici per sota de l'autopista P7. Unes obres que d'ençà que van començar l'estiu passat han provocat molta congestió a la zona i que amb una durada aproximada d'un any haurien de finalitzar aquest agost. Amb la finalització del pas sota l'autopista i del darrer tram de Sant Cugat, per fi es completaran totes les obres del projecte de connexió entre Sant Cugat i Rubí amb carril bici, que fa 5 anys que van començar.